No és cap hemeroteca de periòdics ni revistes, es tracta d'un establiment dedicat a la venda d'originals de diferents capçaleres. La botiga la va obrir fa 20 anys, un matrimoni que va emular el negoci que tenia una amiga a Bèlgica. Els inicis van ser durs perquè s'havien de trobar exemplars. Pues a mercadillos, a pobles... Hi va haver una vegada que ens van dir que en un poble hi havia un senyor que tenia molts diaris. I vam anar una tarda, vam fer tot de paperets, posant, comprem diaris antics, vam posar a tot el poble ple dels diaris. Aquest senyor va tardar 2 anys a contestar-nos, però tenia 40 anys de Vanguardia al garatge. A la premsa d'aquell dia és l'únic d'aquestes característiques a l'estat espanyol. La botiga, a més de ser un negoci, ha fet una tasca important per conservar la memòria de la premsa al país. Diuen que els diaris s'acabaran, però aquests, per almenys, continuaran. I després sempre resten els que nosaltres ja hem vengut i els que han rebut aquest regal o l'han comprat per ells mateixos, per almenys aquests restaran. L'establiment el porten ara les filles dels fundadors, que han fet un pas més i han obert la botiga a altres activitats. Formen part del projecte Raval Cultural. Ells fan unes visites guiades pel Raval, pel nostre barri, i una d'elles visiten el nostre establiment. Aquell dia fem portes obertes, ensenyem a l'establiment a la gent que el vol visitar i expliquem el que tenim, els diaris que tenim, les revistes. L'establiment, ubicat al carrer de Joaquín Costa, té a l'actualitat més de 300.000 exemplars originals de capçaleres que van dels anys 1900 fins a l'actualitat.